Bon dia, doncs, com ja sabeu, l'acte central de les festes de la patrona serà avui capvespre, quan Joan Mas, enguany representat per en Lluís Cànoves, encoratgi tots els pollencins a lluitar a la batalla contra els moros del Corsari Dragut. Mentretant, però, durant tot el matí, Pollença ja celebra el dia de la patrona. Just ara ha acabat la recepció oficial d'autoritats i també el petit refrigeri que l'Ajuntament ha oferit a tot el poble, en un acte on també s'han lliurat les insínies de la patrona 2014. Unes insínies que enguany han estat per Joan Torres i Tomeu Ribot, per l'aportació feta en investigació metge i científica, per Fernando Periaves, per a la seva aportació gràfica a la cultura de Pollença i també per a l'associació Grup Nord pel seu 50è aniversari. Ara de ben segur que tots els pollencins ja es troben a casa descansant i preparant-se per a la gran batalla. A les 11 del matí, les autoritats i els personatges infantils de la patrona han assistit a la missa solemne en honor a la Mare de Déu dels Àngels. Des de l'Ajuntament s'han dirigit en comitiva fins a l'església de Pollença, on han estat rebuts per les autoritats autonòmiques, encapçalada per la presidenta del Parlament, Margalida Duran. La missa ha estat oficiada pel bisbe de Mallorca, Xavier Salines. Enguany la patrona cau en dissabte i s'esperen més gent de l'habitual, per això l'Ajuntament ha ampliat els dispositius de seguretat per evitar incidents. Lògicament, quan és en cap de setmana sempre hem d'extremar les precaucions i enguany encara una miqueta més, perquè de cada vegada la normativa és més estricta i des de la Junta Local de Seguretat ja fa més d'un mes que mos posàvem a fer feina per garantir com a mínim preveure dins tot aquest temps aquesta seguretat. L'acte central de la patrona, el simulacre de moros i cristians, es farà l'hora baixa, però els pollencins viuen la festa durant tot l'hora baixa. Has d'anar a l'ofici i després a dir l'ofici al ball de cociers, després a les 12 tornen a ballar aquí damunt. Està molt bé. Un temps només n'hi havia dues, que era la d'aquí i la de Solla. Però ara n'hi ha per tot. Són les millors de Mallorca, aquestes. Dura un pot de ressanya perquè s'han col·lat de matinet. I sol ja era alt, perquè surt l'obrada de les 5 i vol per tot Pallès, hi ha molta gent que hi va darrere. No era vosaltres. I doncs, veureu per tot això. Quan ha acabat l'ofici, els cociers han dansat damunt la plaça del poble i tot seguit s'ha celebrat la recepció oficial d'autoritats i s'han lliurat les insínies de la patrona. Ara els pollencins descansen per afrontar la gran batalla, que se celebrarà a partir de les 5 de l'hora baixa. Una batalla que podreu seguir a través de les pantalles d'IB3 Televisió. 7 càmeres i més de 15 professionals us oferiran una retransmissió a partir de les 5:30 del capvespre. 2 hores de directe on podreu seguir el crit de Joan Mas, les batalles entre els moros i cristians i també tots els actes que se celebrin durant l'hora baixa.